Que per què ens trobem a la plaça Sant Jaume? Doncs perquè us vull ensenyar l'altre carrer principal de la Barcelona romana. Hem vingut per al Decumanus Maximus i aquest, l'actual carrer de la llibreteria, era el Cardo Maximus. I just aquí, en aquest punt, hi havia el Fòrum Romà, és a dir, la plaça principal on hi havia el temple romà d'August. Penseu que no el veurem? La plaça central de Barcinos s'aixecava a la part més alta de la ciutat. De fet, Barcinos s'havia construït damunt d'un lleu turó, el Mont Taber. I just aquí, marcat amb aquesta llosa rodona, simbolitza el punt més alt del Mont Taber. Marina, tu que ets guia turístic de Barcelona, explica'ns, per què la ciutat tenia just aquí dalt el seu epicentre? Doncs mira, els romans assenyalaven sempre el punt més alt de la ciutat com el centre del Fòrum Romà. En aquest cas era el Mont Taber, que feia quasi uns 17 metres d'alçada. Abans era la colònia Barquino o Barcino, que ara és la ciutat de Barcelona. I com era el temple? Doncs el temple era molt més gran del que tenim ara, només tenim una petita part. Les dimensions eren més o menys uns 44 metres de llargada i d'amplada uns 14. I aquí conservem 4 columnes. Ah, i el podem veure? Clar, anem-hi. Doncs mira, el que tenim aquí, t'explico una mica. Tenim 4 columnes, i al principi, quan van fer el centre excursionista, van descobrir només 3. La quarta estava a la plaça del Rei i la van portar fins aquí, que les poden visitar i poder també veure part de l'entaulament. Aquest temple es calcula que va ser construït al primer segle després de Crist, a l'època de Tiberi. I, és impressionant, Moltíssimes gràcies, Marina, de res, per ensenyar-nos aquest petit tresor amagat a dins d'aquest edifici. Moltíssimes gràcies. Vinga. Ja ho veieu, places amagades com la de Sant Felip Neri, cargols de pedra a sobre de la catedral i un temple romà. Són aquelles petites coses que ens ajuden a redescobrir Barcelona.